Gràcies. Gràcies, senyor Domínguez. Ja d'entrada volem deixar ben clar des del primer moment que la valoració que en fem dels pressupostos que ens porten a discussió és que al seu darrere no hi ha un model de ciutat definit, que és un pressupost rígid i incrementalista, que contempla inversions no prioritàries per a la ciutat, que segons l'experiència d'anys anteriors previsiblement hi haurà grans incompliments en l'execució, que representa la pèrdua d'una gran oportunitat de recuperar un servei públic privatitzat i de millorar la gestió econòmica de l'Ajuntament, que l'actitud de govern no ha sigut gens receptiva en la seva elaboració i que els comptes que es presenten són molt poc clars. Dèiem que no hi ha model de ciutat definit al darrere perquè es presenten sota l'esquema d'un ara toca. Anys enrere va tocar Smart City, la ciutat intel·ligent, i tot era parlar d'aplicació de noves tecnologies, la innovació, la creativitat a l'activitat econòmica i als sectors públics, i s'omplien la boca, encara se l'omplen, del parc tecnològic. Fins i tot van crear el Premi Smart People with Smart Ideas, en anglès, el nom, està bé, que va ser flor d'un dia. Va passar la fogonada i es va acabar l'Smart. Després va tocar eficiència energètica i vinga a parlar d'eficiència i de sostenibilitat, i fins i tot es va subscriure el PAES, el Pacte d'Alcaldes per l'Energia Sostenible. Però el PAES està guardadet en un armari. I actualment l'ara toca són els boscos urbans i els projectes de màrqueting urbanístic com ara el Mariola 2020. Sense oblidar les àrees comercials que es veu que es vol desenterrar el pla de l'estació. Per cert, una proposta que fa temps que nosaltres defensàvem. El que passa és que, clar, desenterrar el pla de l'estació no per posar-ho al costat d'altres iniciatives que també estan defensant i que pensen en elles d'una manera continuada, com són Torres Salses, com és Gran Cardeny, com és Carrefour. Desenterrar tot això i potenciar tot això, evidentment, és una bona manera de potenciar el comerç de proximitat. D'altra banda, el pressupost que aprovem any rere any, o que s'aprova any rere any, és un pressupost rígid en el qual més del 80% són despeses fixes i estructurals. A més del petit marge que ens queda per a fer noves polítiques, l'equip de govern decideix destinar gran part a inversions que no són prioritàries en comptes de destinar-les a pal·liar els efectes que ha provocat la crisi sobre les nostres famílies. Per nosaltres continua sent molt, però que molt urgent la destinació de recursos a atendre el gran problema que representa l'atur amb polítiques actives d'ocupació i també en polítiques actives de promoció de l'emancipació juvenil. A la pràctica, vostès acaben destinant més recursos al propi funcionament de l'equip de govern i del seu gabinet, allò que podem conèixer com a despesa supèrflua, que a les polítiques per fomentar l'ocupació o a polítiques de joventut. Per fer un pressupost, el més normal seria fer una anàlisi de les necessitats i definir prioritats polítiques, perquè al cap i a la fi un pressupost és una eina política, i això sí, sempre en base a un pla de govern. Doncs aquí el pressupost es fa des d'una òptica purament incrementalista, és a dir, cada departament pot gastar el mateix passat per més o menys un percentatge X d'increment. D'altra banda, insistim en el fet que les inversions previstes per l'equip de govern i les executades en els darrers anys en cap cas són les prioritàries per a la nostra ciutat. A més, estan resultant inversions que comporten un increment de despesa estructural, és a dir, de despesa que es consolida per als propers exercicis. Això és una gran irresponsabilitat, tenint en compte que ens trobem immersos en un pla de sanejament tutelat inicialment per la Generalitat, però ara amb la situació actual del 155 tutelat directament per Montoro, degut, evidentment, a l'elevat endeutament de la corporació. Malgrat això, vostès diuen que el deute és baix i la realitat, però és que sumant el deute de les empreses públiques superem
amb escreix els límits o havíem superat amb escreix els límits de la legalitat. A veure si al final els seus socis del bloc del 155 acabaran intervenint en el nostre Ajuntament com han fet també amb l'Ajuntament de Madrid. Nosaltres som partidaris de planificar inversions més petites que tinguin un major impacte sobre la ciutadania i sobre el seu benestar i que afavoreixin l'activitat de petites empreses i del teixit comercial propi i de proximitat. Segons l'experiència d'anys anteriors, podem dir que segurament seran uns pressupostos ficticis. Ficticis perquè la seva execució, ho hem vist en anys anteriors, està plena d'incompliments. Al pressupost aprovat al ple se podria aplicar aquella frase que apareix al final d'algunes pel·lícules, allò de qualsevol semblança en la realitat és pura coincidència i només cal les liquidacions que se'n fan al final dels exercicis. En els darrers dies insisteixen molt en el discurs econòmic, però obliden que el que afecta greument l'economia és que les administracions no compleixin el pressupost, que destinin la major part dels recursos al seu propi funcionament i no al foment de l'activitat econòmica i de l'ocupació. És cert que en part les modificacions de pressupost que anualment, com a mínim 3 ocasions, es realitzen, venen obligades per les limitacions que imposa la llei d'estabilitat pressupostària. Sí, aquella llei que escanya els municipis i que continua vigent gràcies al suport que el PSOE i Ciudadanos donen al PP a l'Estat, és a dir, el bloc del 155. Però també és cert que la majoria de les desviacions s'expliquen pel fet que vostès van modificant les seves prioritats sobre la marxa, perjudicant sempre àmbits tan sensibles com l'habitatge social, el medi ambient, els serveis socials, les polítiques de foment de l'ocupació, el comerç i les pimes. I aquests incompliments en l'execució atenyen fins i tot l'incompliment dels acords i la paraula donada i firmada en documents o dels plans que aprova el propi consistori. Ho veiem enguany mateix amb el pla d'usos de l'Horta. És previsible que aquesta mateixa setmana, en el ple ordinari, s'aprovi un pla que contemple diverses propostes d'actuació o diverses inversions. Esquerra van presentar 3 esmenes justament que plantejaven això, l'esmena 13, 14 i 25 plantejaven inversions i actuacions incloses al pla i ens les han denegat. Però, si em permeten, la demostració palpable del que diem de que hi ha incompliments reiterats de pressupostos el tenim en aquestes gràfiques. En l'any 2015 veuran que hi ha unes desviacions pressupostàries que estan marcades en el seu incompliment per sota en vermell, en aquest cas ha sortit un color potser més corporatiu, més bordeus, però vermell, i en els escreixos, en les despeses per damunt del pressupostat en verd. Fixem-nos que l'any 2015, curiosament, el que està per damunt i molt per damunt és cultura, que volia dir festes majors, festes populars, és prestacions de serveis, és inversions en infraestructures, etc. Dic que és curiós perquè l'any 2015 era any electoral. En canvi, en el següent any, en un any que ja era postelectoral, els incompliments són més a la baixa, Déu-n'hi-do, més a la baixa, i a més sobresurten qüestions tan importants com que el que és execució d'infraestructures pressupostades hi ha una baixa del 42% menys, en habitatge i urbanisme del 17% menys, en administració tributària del 20% menys. Però una cosa curiosa, dins d'aquesta partida d'administració tributària resulta que, no sé per què, hi ha la compra d'habitatge. És a dir, polítiques socials d'habitatge, que tant s'omplen la boca, no sé com les faran si resulta que en comptes de gastar-se, o millor dit, d'invertir el que està pressupostat en habitatges, s'inverteix el que representa el 24% menys del que estava pressupostat. I així tota l'estona. No insistiré molt perquè si no em menjaré el temps, però sí que voldria fer anotar un parell de coses importants.
Per exemple, l'aportació a la concessionària d'autobusos, que tenim com a transport urbà, doncs resulta que estava pressupostada en 7 milions d'euros i va acabar sent en la liquidació de pressupostos 100.800.000. Un 11, gairebé un 12% més. I que en el pressupost de festes majors, que era de 940.000, va acabar sent de gairebé 1.200.000. És ben clar per on tenim la butxaca foradada. Pel que fa a la pèrdua, el que nosaltres diem que és la pèrdua d'una gran oportunitat de recuperar un servei públic, tothom suposa que s'imagina a què ens referim. Ens referim a que ja d'una manera definitiva s'ha renunciat a la internalització, la recuperació de la gestió de l'aparcament regulat i del dipòsit de vehicles, grua, etc. És una proposta que en el seu moment es va firmar i, evidentment, si el grup socialista la va aprovar devia ser perquè la veia viable o perquè l'acceptava, i ara, sense cap mena d'estudi previ, que és el mateix que alguns ens demanen que haguem de fer i no ens tocaria fer-los a nosaltres, doncs resulta que es diu que no és viable. Sense cap mena d'estudi previ, o almenys sense cap mena d'estudi que se'ns hagi presentat. Per tant, és evident que no és creïble aquest canvi de concepció, tenint en compte que, des del nostre punt de vista, la repercussió en positiu de la recaptació i de l'estalvi que podia suposar la internalització d'aquesta concessió tenia indubtables i múltiples avantatges, moltes de les quals era la repercussió en la seva mobilitat, en les inversions en mobilitat per sobre del 1,5 milió anuals. Però és evident que per damunt de tot això hi ha un parell de qüestions que fan inviable el nostre suport als pressupostos. El primer és l'actitud gens receptiva per part de la senyora Mínguez i el seu grup del PSC-PSOE, no només, evidentment, per a les nostres esmenes, sinó per totes les esmenes de la que en podíem dir l'oposició real. Perquè certament... Senyor Vega, ara ja porta uns 13 minuts. Certament tenim 130 esmenes presentades pels grups de l'oposició i són esmenes que no van ser... I a més esmenes ben treballades, no com les que van ser recollides del PP i de Ciudadanos, que, vaja, encara hi ha algunes que no sé ni de què es tractaven. I com a darrer argument, creiem que els comptes són pel cap baix poc clars. Creiem que és molt greu que la manera com s'ha intentat salvar una situació de possible il·legalitat, com era la incorporació del pressupost del parc tecnològic amb números vermells, per dir-ho així. Perquè per tal de quadrar els números, el que s'ha fet al final és incorporar a darrera hora i fins i tot sense que des de la intervenció es vegi suficientment clar una sèrie d'ingressos per transferències de l'Estat i de la Generalitat que no es poden acreditar. Per tot plegat, senyora Mínguez, senyor Ros, no podem donar suport als pressupostos. I malgrat que potser em passi un minutet, deixi'm parlar de plantilla, moltes gràcies, i és que a l'expedient de plantilla per a Esquerra Republicana de Catalunya Avancem hi ha 3 mancances fonamentals. Primer que res, la falta d'una veritable relació de llocs de treball. Sabem que s'ha estat treballant molt bé, però encara no la tenim i estem demanant-la des de l'any 2015. La segona mancança és la inclusió a la plantilla de llocs de treball que des del nostre punt de vista són totalment prescindibles. I la tercera, la no inclusió, en canvi, de llocs de treball molt necessaris per al bon funcionament dels serveis a la ciutadania. Per aquestes 3 raons, que si volen després les ampliaré, però no vull abusar del temps, també hem de dir que no podem donar suport a la plantilla, malgrat que farem una diferenciació. A pressupost votarem no i a la plantilla ens abstindrem. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Vega. Té la paraula, senyor.